Al Servei d'Atenció a Domicili del Consorci Sociosanitari d'Igualada donem servei als domicilis d'Igualada i de la comarca de l'Anoia i atenem tant els casos amb finançament públic com aquells casos privats que paga la pròpia persona usuària o la seva família. Fem tasques domèstiques de suport a la llar, com la neteja i la cura de la roba, i també tasques d'atenció personal, com llevar o enllitar, higiene personal, àpats, suport en la medicació, acompanyaments o suport en tràmits i gestions. I també oferim servei de psicologia i fisioteràpia a domicili. La psicologia a domicili és un servei en el que oferim suport psicològic al domicili de la persona amb sessions i teràpies personalitzades. Tractem casos d'ansietat, de dol, de depressió, trastorns adaptatius i també problemes derivats de deterior cognitiu o de trastorn mental. El que fem també és potenciar les habilitats de la persona en casos que hi hagi hagut pèrdues, que hi hagi soledat, que hi hagi dependència, i també dissenyem sessions d'estimulació cognitiva personalitzades. Promovem també hàbits de vida saludables i oferim suport emocional tant a la persona com a les persones del seu entorn que en tenen cura. Previ l'inici del servei, realitzarem una visita a domicili en la que ens coneixerem i junts establirem un pla de treball adaptat a les vostres necessitats.